Adéu. Adéu. Tu creus que arriba? No ho sé. Jo me pensava que no se podien enviar paquets tan grossos i molt manco que se pogués enviar sobrassada i figues seques. El Camerun agrada molt sobrassada. Enyores a sa teva. Un poc. I voldries tornar-hi, No. Ara jo ve aquí. Però, Camil, tu saps que hauràs de tornar perquè no tens papers. I sense papers... Ja. Mira, en un altre moment hauríem pogut trobar qualcú que te fes un contracte, però ara amb aquesta maleïda crisi és molt complicat. Camil, jo hi he pensat molt i trob que... Què? Bé, que hi ha una solució i... Question. I Helena, què tal? Com va? Bé, è approvata teorica. Ah, enhorabona. El deu estar ben content. Sì. Bé. I tu, com estàs? Bé? I com va amb en Sebastià? Què? En Sebastià és teu amic. Ah, bé, ell i jo amics. Ah, i en Sió no sap que sou tan amics? I això... com és? Jo no entendiu tu. Ja, jo crec que sí que ho entens. Lako je pravice glupa. Bé, i Helena, què passa res? No, res. Bé, idò, nosaltres hem de partir. D'acord. Vagi bé. Alerta. Adéu.